Ha explicat que de moment s'han inspeccionat 200 immobles de tota l'àrea d'influència i que de moment aquestes tasques es podrien allargar fins la segona quinzena de març o fins i tot podrien acabar abans. També ha explicat que aquest matí, quan s'han fet les inspeccions al número 15 del carrer del Canigó, s'han detectat que s'havia d'apuntalar en certes estances i que, de fet, en aquest sentit, demà s'incorporaran 4 operaris més per fer aquestes tasques d'apuntalament. Gràcia també ha recordat que totes aquestes obres de millora dels edificis aniran a càrrec dels veïns, però que, tot i així, l'Ajuntament no els deixarà de banda i que, de fet, buscaran fórmules i buscaran amb altres entitats o ens supramunicipals per intentar sufragar aquestes despeses i que els veïns no les hagin de pagar. Bona tarda, Carles. El que estem veient ara en pantalla és el prototip en el qual estan treballant els alumnes de primer de batxillerat de l'Institut La Pineda en el marc d'un projecte europeu. L'objectiu és enviar aquest minisatèl·lit a l'espai. De fet, és la segona vegada que el centre participa en aquest projecte i com va ser una experiència tan positiva, han decidit repetir. Però si et sembla, per conèixer-la amb més detall, tenim aquí avui amb la Marina Blanco, que és la professora de Física de l'Institut. Bona tarda. Hola, bona tarda. Explica'ns en concret en què consisteix aquest projecte europeu. I com veieu aquí a la plaça de la Vila estan fent els últims detalls, els últims retocs perquè estigui tot a punt per aquesta tarda, pel pregó i totes les activitats posteriors que arribaran. De fet, com sempre, el podreu seguir en directe des de Ràdio Ciutat de Badalona i Televisió de Badalona a partir de 6:45 de la tarda, una mitja horeta abans que comenci a les 7 aquest toc d'inici de festes. El programa el podreu seguir en directe amb Carles Tornero i Miquel López des dels estudis, des del plató de Badalona Comunicació i des d'aquí mateix, des del lloc dels fets, amb la Montse López, perquè ens explicarà amb tot detall, amb tots els ets i uns, el que està passant per no perdre detall. Avui aquí ha estat el torn de la visita de Vox a la ciutat. Ho ha fet el cap de llista a les eleccions al Parlament, Ignacio Garriga, i també acompanyat del president de la formació de Santiago Abascal. De fet, Abascal ha posat en valor estar aquí en ciutats avui com Badalona, i és que diu que Badalona és un clar exemple de la islamització que està patint Catalunya després de l'arribada de la immigració il·legal. Una immigració il·legal que diu genera inseguretat als carrers, actes incívics, també problemes de convivència i també amb el fenomen de l'ocupació. L'Associació de Veïns de Coll i Pujol celebra l'arribada d'aquest equipament cultural en aquesta zona de la ciutat. De fet, asseguren que es tracta d'una reivindicació històrica, un equipament, un espai pensat perquè en puguin gaudir tots els veïns i veïnes de l'entorn. Tot i així, sol·liciten a l'executiu local una reunió per conèixer amb més detalls la seva proposta, i és que de moment, diuen, coneixen el projecte i els detalls que s'han avançat als mitjans de comunicació. Malgrat això, es mostren satisfets amb el que serà el primer equipament municipal que es posarà en marxa en aquest barri, el de Coll i Pujol. Aquest que veieu és el Mou i podríem dir que és un membre més de l'equip de pediatria de l'Hospital Germans Trias i Pujol. Ell forma part del projecte Petjades que acompanyen. És una iniciativa que va sorgir el 2019 de la mà d'aquí de l'hospital i també de l'entitat ITCAN. La seva tasca és bàsica. El que fa és acompanyar els infants a l'Hospital de Dia de Pediatria per intentar reduir els nivells d'angoixa i d'estrès que poden produir aquest tipus de situacions i també humanitzar l'hospital, és a dir, crear un espai i un entorn més amable i proper pels petits pacients. Després de les vacances de Setmana Santa torna la programació del Círcul carregada de novetats i amb propostes aptes per a tots els públics. Espectacles infantils de titelles, també teatre per adults amb homenatges a Vicent Andrés Estellés i Àngel Guimerà, cinema amb el cicle de cinema prop amb accent badaloní i també música amb ballades de swing, bachata i salsa, però també recordem el concert de Maria del Mar Bonet que s'ha hagut d'ajornar fins a 2 ocasions per problemes de salut de l'artista. Però bé, ja ho diuen allò de que a la tercera va la vençuda. La Diada de Sant Jordi ha començat amb sol aquest matí, fet que ha animat a molts badalonins a sortir al carrer per viure aquesta diada tan especial després de les pluges d'ahir a la tarda. De fet, han estat molts els badalonins que han aprofitat aquest matí per adquirir, per comprar el llibre d'aquest any, tot i que recordem, aquesta fira aquí a la plaça Pompeu Fabra està ubicada des del passat cap de setmana. De fet, alguns ens han explicat que s'han demanat fins i tot festa a la feina per poder gaudir, per poder aprofitar aquesta jornada. I aquí obrim aquest debat. Sant Jordi hauria de ser festiu o no?